ell va dir que qui volgués fer una cooperativa havia de portar el mateix capital, perquè si tots eren empresaris, tots eren treballadors, si no era així, no podia ser mai una cooperativa. I que ell no podia regalar el que s'aportava, sinó que, en tot cas, ho podia deixar a préstam i els treballadors que volguessin voluntàriament formar part d'una cooperativa li tornessin en un espai de 2 anys. Clar, és així quan es comença la cooperativa. En aquest marge de moviment cooperatiu republicà, socialista, hi ha un objectiu molt clar, que és anar contra l'analfabetisme i cuidar la cultura al poble obrer. I llavors necessàriament hi havia d'haver una escola. Primer va ser una escola nocturna en la mateixa cooperativa i després ja es fa l'edifici, no?